Així és, Alfons ha guanyat el premi al millor retrat de l'exposició del ninot per un ninot de Coco Chanel, de la dissenyadora, que és una autèntica meravella. Bueno, al igual que esta maqueta que representa la falla que plantarà per a la comissió de Sueca Literato Azorín i que està ambientada en París, com heu dit. Mira, vaig agarrar el cap d'este remat perquè, sí, mira, és que és desmuntable, està fet d'escaiola. I poquet a poquet, per a no trencar-lo i baixar-me d'esta escala, que no és cosa fàcil, vaig a buscar la seva rèplica en gran. Bueno, mentrestant, haurem de passar per este barri, que és el barri Llatí. Josep Lafarga és un autèntic enamorat de París, de França, i el que ha fet és una reproducció de diferents barris de la ciutat. Així tenim una brasserie en la que podríem sopar o dinar perfectament si estiguérem en París. I mirant de prop este cap, que és el cap d'un ballarín, molt guapo, jo penso que no està massa lluny. No, i el tenim allà darrere, molt bé. Mireu. Com canvia la cosa, Com canvia. Josep Lafarga, bueno, pues està acabant de pintar els ullets. Quan has tardat en fer d'esta maqueta un ninot? Molt de temps, perquè n'hi ha que tindre especial cuidado en les peces d'una falla, en la responsabilitat que supon plantar-la al carrer Sueca i competir en especial. Molt bé. Estàs ficant ahí un blau, no?, d'ulls, preciós. Sí, un blau d'ulls per a que lluïsga en el seu lloc. Que ha de tindre la mirada i aquesta lluentor, no? Té que tindre vida com la ciutat a la que vull portar a la gent. Bueno, i vida té el teu taller, perquè no estan parant de succeir coses així. Estem veient com està entrant ara un cap, que és el cap d'una vedet. És el cap de la primera vedet, de la gran estrella d'esta falla, i és un cap que crec que va començar el seu camí cap a Sueca. És el momentet en què van a preparar-lo per a embalar-lo i per a que faci el seu viatge. Bueno, està esperant per a començar la funció, no?, podem dir. Efectivament. Ella està ja desitjosa de començar. Bueno, estem veient els detallets del cas, que són una autèntica meravella. Com heu fet tots aquests detalls que semblen que siguen de veritat? Documentant-se moltíssim i veient tota l'ornamentació que tenen les figures i portant un especial cuidado en què la gent trobe en gran la realitat que troba la gent en els cabarets a París. Seguim el recorregut pel teu taller perquè estem veient que, bueno, a un mes de la planta, vosaltres ja esteu en plena marxa, no? Quasi acabant-lo tot. Estem ara mateixa acabant tot el dia, acabant de perfilar el remat, ja tenim totes les peces pràcticament solventades i tenim ja tot el procés d'acabat i pintura ja. La pintura és l'últim. Sí, en plena ebullició, pintura, detalls, escenografia. La falla enguany és un cúmul d'escenografia i de detalls, crec que prou important. Bueno, i per acabar, Josep, volia saber quin dia començaràs a traslladar totes aquestes figures al carrer. Mirem. Pues tenim previst el dia 5 debutar en el carrer i tindre ja totes les peces que vagin prenent possessió de la seva plaça. Molt bé, en temps, Ja ho sabeu, a partir del dia 5, tota esta falla la podrem veure al carrer. Sueca Literato Azorín.